Hola, em dic Mariona Porta Jiménez i tinc 9 anys. Avui us vinc a ensenyar un llibre de Mercè Canela que es titula A l'escarabat verd. Aquest llibre m'agrada molt perquè hi ha una mica d'acció. I llavors és un nen que es diu Ambrit. I té 12 anys i per fi aquell any se'n va amb el seu pare a les terres de l'oest. I abans de marxar, el seu pare li dona un collaret que es diu l'escarabat verd. I aquell collaret li dona la protecció de 2 déus, Tanit i Melkart. I quan se'n van parant a mercats diferents. I a cada mercat que troben, hi ha uns lladres que volen agafar-li el collaret. I llavors, per exemple, al primer mercat que van, hi ha aquí 2 lladres i el comencen a perseguir. I després arriben a la nau i el jefe li diu que els hi torni el collaret perquè ells els havien dit que aquell collaret era de la seva família, que no li pertanyia a la família d'ells i deien que l'Ambrit li havia robat i coses així. I després l'Ambrit va dir que no li havien robat i se'n van anar. I van passar coses més o menys així, per exemple, també en un altre poblat li diuen a un senyor que a veure si ha vist un nen que és de 11 a 12 anys que es diu Ambrit i allà, llavors ara ja no us explico més i llavors ja us el teniu de llegir. Adeu!